Doncs després d'un any de retras hem pogut celebrar el 50è aniversari de la federació. Hem reunit quasi 300 cantaires en 2 sessions, això sí, amb la dificultat de garantir les mesures de seguretat per evitar contagis del Covid. Aleshores, que vulguin celebrar aquest aniversari ajuntant tots els cors juvenils i fent estrenes d'obres i una obra més gran tots junts, és símptoma de molt bona salut per part de la Federació de Cors Joves. En aquest concert, totes les obres, excepte 2, han sigut estrenes que han sigut premiades en els 2 concursos de composició que hem fet aquests darrers anys, i a més hem volgut fer una aposta perquè les obres que no estaven estrenades fossin també de compositors catalans. Aquests mesos han estat molt difícils per la nostra activitat i hem hagut d'assajar a vegades online i ara, actualment, amb mascaretes, amb distància, i de fet el concert també ho farem. I crec que és un repte interessant en qualsevol nivell, no? I amb ells, en aquest cas, suposa una dificultat extra, sobretot per l'època que vivim, que ens obliga a cantar molt separats i amb la mascareta posada, però a banda d'això, com a experiència, és extraordinària. Cantar al Palau és un somni, és una sensació de satisfacció pura i de felicitat extrema per mi. Emoció, tristesa o alegria. Això, com que sents molt la força del grup, d'entrada impacta moltíssim i és realment emocionant.